Hola a tots, una altra vegada. Bé, Avui anem a l'angle entre dues rectes. Ja coneixem quin és l'angle que formen dos vectors. Avui el que anem a calcular és l'angle que es van a formar dues rectes. Si ens fixeu, quan tenim dues rectes que es tallen, sempre van a formar-nos dos angles. Aquest angle d'aquí, que evidentment és igual que l'oposat per el vèrtex, i aquest angle d'aquí, beta, que també és igual que l'oposat del vèrtex. Per tant, sempre podem triar com a angle o aquest, o aquest. En el nostre cas sempre agafarem com l'angle que formen dues rectes com el menor dels angles que formen, és a dir, l'angle que formen dues rectes és el menor dels angles que formen al tallar-se. Si són paral·leles les rectes, el l'angle serà, serà de 0 graus. ¿vale? En aquest cas tenim això per tant l'angle d'aquestes dues rectes, en aquest cas serà alfa l'angle entre la recta R i la recta S serà alfa. Pero otra banda como en DIT, que el angle, por otra l'angle el angle siempre será menor o igual a 90 graus, ¿vale? Y perdón, el cosinus del angle de dos rectes coincidéis con el módulo del angle que forman los vectores directors, ¿vale? Durante el fet de que yo el angle siempre va a ser menor de 90 graus, el cosinus del angle siempre coincidirá con el módulo del angle que forman el vector de la recta R, que es en este caso SV, y el vector de la recta S, que es. W, ¿vale? Porque en que yo de W será ket este, for a ket, este, ¿vale? El cosinus, con agarra el módulo, siempre va a donar un cosinus positivo y, pertanto, siempre donará el ángle mes-menut. Es decir, que el cosinus de la que forman es dos rectes, el cosinus de alfa, no será más que el cosinus del ángulo que forman del módulo, me aquí el módulo, perdón, faltaría, del módulo del angle que forman los vectores U y W. on, en este cas, que això no és més que el mòdul de U, el mòdul del producte escalar de U per W partit per el mòdul de U i per el mòdul de W. És a dir, dit d'una altra manera, si utilitzem, si estem en una base tot normal, seria el mòdul del producte de, de X1 per X2 més I sub U per I sub 2 i partit per el mòdul de U i el mòdul de W. ¿vale? Aquesta formuleta és prou interessant que la tingueu sempre present. Bueno, anem a veure un exemple de tot això. Diu, troba l'angle que formen les rectes R, X-1 partit per 4 igual a Y-2, i, i esa 2X més Y-3 igual a 0. Primera de anem a calcular els vectors de R i esa. Si us fixeu, la recta R està en forma contínua, ja que si nosaltres això ho escrivim dividit per 1, fixeu-vos que ja està clarament l'expressió en forma contínua. I, per tant, el vector director de R serà el 4U. La recta esa, como está en la segunda expresión general, el vector director no es más que menos BA, es decir, que será el menos 1, 2. Doncs bé, com ja sabem, el vector director de R i el vector director de S, l'angle que formaran la recta R i S serà el mòdul del cosinus de l'angle que formen U i W. Si apliquem la formuleta del producte escalar, partit pel mòdul de U i pel mòdul de W, obtenim que això dona 2 partit arrel de 85. Si ara fem l'arc cosinus d'això, ens dona 77,47 graus. I com heu vist, ha sigut molt fàcil i molt senzill trobar l'angle que han format els vectors U i W. Bé, per a finalitzar el nostre vídeo anem a veure un segon exemple una miqueta més complicat que el primer. ¿vale? Diu, troba... Perdó. Troba l'equació de la recta que passa per el punt A23 i forma un angle de 45 graus amb la recta x-i més 3 igual a 0. En primer lugar que recordemos que la recta que pasará que la recta s necesitem un pun en este caso lo tenemos el punto AU3 y un vector director. Donat que nos cerremos sobre el vector director les va a decir que el vector director se da la forma UM, ONEMA m será el pendiente de la nuestra recta. Lo que sabemos es que la recta x menos m 3 igual a 0, t la recta que es donan t un vector director será el u es decir menos b a vale? Y este vector director, a este vector director es van donar es donaran el que formaran les dues rectes, és a dir, que el cosinus de la l'angle que forma la recta R i S no serà més que el mòdul de la primera component per la primera més la segona component per la segona i tot dividit per el mòdul de V, que és la rel de 1 més al quadrat per la rel de 2. Substituïrem això per 45 graus i desenvolupant o desenvolupant arribem a la següent expressió. Arrel de 2 partit per 2 igual al mòdul de u més m al quadrat tot partit per l'arrel de u més m al quadrat arrel de 2. Com fem per a carregar-nos? en este cas, les dues coses que ens molesten. Per una banda, la, el mòdul i per altra banda, l'arrel. Doncs bé, la mateixa operació ens serveix per eliminar les dues coses, és a dir, elevar els, els dos costats al quadrat. I al fer-ho, per una banda es carregarem els mòduls i per altra banda també es carregarem els arrels. Però recordeu que ja que estem elevant al el quadrat per a carregar-nos un arrel o un mòdul, cal comprovar les solucions. bueno, si elevem els dos membres al quadrat, ¿vale? obtenim la següent expressió, que fixeu-vos que queda la quarta. Si aquest terme d'aquí ho passem a l'altra banda multiplicant, obtenim això. Fixeu-vos que aquests dos termes se'n van, perquè això 4 entre 4 donarà 1. Per altra banda, 1 i 1 se n'anirà, este passarà a esta banda i ens quedarà l'expressió m a la quarta més m al quadrat igual a 0. Si traiem factor comú m al quadrat, ens queda m al quadrat igual a 1 més m al quadrat igual a 0. És a dir, tres solucions, m igual a 0 i d'aquí és evident que les solucions són 1 i menys 1. Què passa si la m val 0? Si la m val 0, substituïm en la nostra equació original i obtenim que arrel de 2 partit per 2 és igual al mòdul de 1 més 0 al quadrat partit l'arrel de 1 més 0 al quadrat arrel de 2. És a dir, el de 2 partido por 2 igual a U partido para arrel de 2. Si racionalizo, voy a quitarme porque exactamente lo matéis, que este per tanto, cuando M es igual a 0, ser también es una solución de la nuestra ecuación. Y pertan el vector director que obtenemos es el U 0. tant en el cas de que me valga 1 o quan el me valga menos 1, si substituïm, arribem a la següent expressió. Arrel de 2 partit per 2, que és l'equació original, però al substituir aquí tant un terme com l'altre es queda 2 partit per 2. Evidentment, aquestes dues expressions són diferents i per tant no són solució ni 1 ni menos 1. Bé, per acabar, vale, anem a dibuixar, en nostre cas, el nostre vector W, el u i el vector V que hem obtingut el U0. Evidentment, està clar que formen un angle de 45 graus, però si vos fixeu en el dibuix, se pot veure que aquí dalt també tenim un angle de 45 graus, és a dir, i si vos fixeu, aquesta solució no l'hem donada, d'acord? Vale? Aquesta solució és el vector V, és el vector W, si voleu, o podem dir el vector U, si vols fixar és el vector 0, U. I per què no hem obtingut aquesta solució al fer el nostre problema? Doncs pues bé, bueno, aquest és un cas, diguem-li, especial, quasi únic. Està bé que ens hagi sortit el problema perquè es pot passar alguna vegada, però és molt, molt rar, mireu ho explica aquí, diu fixa't al dibuix, hi ha un altre vector W, el 0,1, que jo l'he manetat 1, vale? que també forma un angle de 45 graus, i això se veu evident en el dibuix. 2. Aquest cas diu, és especial i únic, ja que tal com hem agafat el nostre vector director, recordeu que el vector director era el UM, no es pot eixir mai aquesta solució, ja que l'hem exigit des d'un començament que el primer terme, la coordenada X, tenia que ser 1. Per tant, era impossible obtenir aquesta solució. Vale? és un cas únic, és l'únic cas en el que es pot passar a això, que quan la solució de M siga 0, ens pot faltar una solució que seria aquesta d'aquí. Per tant, en el cas de que al resoldre un problema d'aquestos vos queda que M siga 0, dibuixeu-vos i assegureu-vos que això no seria també una altra solució. Per tant, tenim dues solucions. La primera solució és el vector U0, que és la que hem obtingut, i el vector A, U3. Pues escribimos en forma continua y ya tenemos la nuestra solución. Y la solución 2 será cuando el vector que obtenemos es el 0U, ¿vale? Y el y el punto a sería el U3, con lo cual obtenemos a que esta segunda recta en ecuación continua. A que esta recta de aquí, lo que te da especial es que realmente no es una función, ya que si vos fijéis, tenéis más de un posible valor para las X, pero a la hora de parar las rectas sí que comenzaré a parar esta recta que es la paralela a la y. Bueno, de eso es todo. Fin de